Amigues, amics, hem arribat al moment més esperat de la tarda. L'entrega de la Venus de Badalona, el millor filmet presentat en aquesta 38a edició del Festival Internacional de Filmets de Badalona. I els finalistes són Titus Andrònic, de Guillem Capcir. Descanseu amb honor i amb pau, fills meus, valents soldats de Roma. Descanseu, segurs de les desgràcies i els atzars de la vida. Aquí no hi ronda cap traïdoria. Aquí no hi creix l'enveja ni el verí. Aquí no hi ha tempestes ni sorolls, sinó silenci i son eterna. Descanseu amb honor i amb pau, fills meus. Revenge de Dakota Joe. Senyor president del Congrés, el president dels Estats Units. Senyor president, How. Habemus Papam, o Perdoneu, però algú ho havia d'arreglar, de Gabriel Rafael Sant Miquel. Annuncio vobis audium magnum. Habemus Papam. Eminentissimum ad reverendissimum Dominum Petrus Sancte Romane Ecclesiae Cardinalem Boterus qui sit hic nomen impositue Principe Tenebre Primus. I la Venus de Badalona és pel filmet... Atureu l'entrega de premis! Pirates! Què passa? A què ve tant d'enrenou? Has dit pirates? Que està sonat. Sí, pirates! Acaben de desembarcar al pont del petroli. Són centenars. Han pujat a la plaça de la vila i han buidat les arques de l'Ajuntament. Fins i tot s'han emportat els sobres amb els talons dels premis. No fotis. Foto! I serà qüestió de desallotjar la sala. Aneu sortint per la porta d'emergència. Tothom cap a casa i quan hi arribeu barreu portes i finestres. Marxeu ara mateix que ja estan baixant pel carrer del Mar. Que ningú no es mogui. Ciutadans de Badalona, BTVs i tota la resta, no heu de témer res, perquè res no és el que sembla. Jo no sóc un pirata qualsevol. Jo sóc l'holandès errant, condemnat a navegar eternament sense tocar terra. Només un cop cada 10 anys se'm permet de fer-hi una marrada. I només si trobo algú que m'estimi i es vulgui casar amb mi, es desfarà l'encanteri i em podré quedar a terra alliberat de la meva condemna. Ester Marquès, tinc al meu vaixell un munt de cofres carregats de perles, pedres precioses i centenars de milers de doblers. Et voldries casar amb mi? Et convertiries en la BTV més rica de Badalona. Podries multiplicar per 3 l'import dels premis i el pressupost del festival. Va, dona,
que la crisi durarà molt encara. No em vols alliberar de la meva condemna? No? Llamps i trons i pedregades, 10 anys més navegant per aquests mars del diable. Ara que hi penso, quan em van maleir, no em van especificar si havia de ser l'amor d'una dona, només el que em podria redimir. Agustí Argelic, Cucú, Agustí. També tinc cofres plens de rellotges d'or i de marca. No et voldries casar amb mi? Va, home, una ampolla de rom d'una tirada i ni t'adonaries de la diferència. Vinga, home, no siguis tan primmirat. No? N'estàs segur? Mira que la crisi va per llarg. No? Que no hi ha res a fer? Maleït, continuo maleït. Uns altres 10 anys sense tocar terra. Llamps i trons i pedregades. Albiol!